200 metros entre la rotonda y tome la tercera salida. Entre la rotonda y tome la tercera salida. La tercera salida. A 450 metros entre la rotonda y tome la segunda salida. Ja estarà operatiu un sistema informàtic que permetrà descarregar-se l'itinerari desitjat al telèfon mòbil per poder fer qualsevol ruta amb l'ajuda del GPS. El Berguedà suma un altre mes amb les xifres d'atur... 8 mensajes nuevos. Mensaje del 20 de febrero a las 17:59.